Des que la bactèria Xylella fastidiosa va fer la seva aparició al nord de la província d'Alacant, s'han anat succeint dels problemes per als agricultors del comtat i les marines alta i baixa. La normativa europea que aplica la Conselleria d'Agricultura només contempla un mètode per a aturar l'avanç d'aquesta plaga, la tala dels exemplars infectats i tots aquells que estiguen a menys de 100 metres d'ells. Un fet que ha provocat ja l'erradicació de més de 50.000 exemplars a les tres comarques, perjudicant seriosament el mètode de vida de centenars de famílies. Existeixen associacions creades per a defensar els interessos dels afectats, com Axfa o el sindicat agrari Asaja Alacant, a banda del grup d'interès del comtat, que opera aquesta comarca. Totes elles han acudit a la convocatòria d'una reunió a Tàrbena, on 38 dels 53 alcaldes de les poblacions afectades, pel moment, han signat un document que demana a la Conselleria d'Agricultura que paralitzi les erradicacions. Els signants suggereixen que es dediquen esforços a investigar altres vies de contenció de la xilella menys dolentes per als agricultors. Antes eren parcel·les, però molt menys, i ara hi ha 134.000 hectàrees afectades i són 53 municipis. Les parcel·les que estan abandonades, doncs triturar aquestes parcel·les i per lo menos deixar-nos lo treballat sense triturar i a veure mentre si passen a contenció, perquè són ells els que tenen que demanar la contenció a Madrid i Madrid després a la Unió Europea i la Unió Europea aprovar-ho. Però mentre, per lo menos que no ens erradiquen. Els alcaldes s'han reunit, que ja era hora que els alcaldes estiguessin a favor nostre, per lo menos canviar la erradicació, sobretot canviar la erradicació ja, que passe a contenció. I tots estan d'acord, ja és molt, perquè fins ara no havien estat units i ara per lo menos estan lluitant. Els afectats han presentat, tant a títol col·lectiu com individual, queixes a òrgans com el síndic de Greuges per a tractar de modificar els mètodes de lluita contra la bactèria. A pesar de les ajudes destinades pel Consell per a pal·liar els danys a l'economia dels agricultors, aquests denuncien que no són suficients. Per això, des de les associacions, especialment la del comtat, programen concentracions i manifestacions a les localitats on té presència la xilella. Estem també posant moltes queixes al síndic de Greuges. Jo em vaig posar una en el mes de març i al senyor Roger li van obligar a contestar-me i que la contestació d'ell era todo perfecto. Pues todo perfecto, no? És que esteu acabant en tots aquests pobles, Marina Alta, Marina Baixa i el comtat. És el mig de vida de la gent. Tenim que estar tots junts i quan més millor, totalment d'acord. Tenim que estar tots junts perquè és un problema de tots. La xilella és de tota aquesta zona, tenim que estar junts. Volen reunir-se doncs, una volta al mes davant dels ajuntaments reivindicant que el canvi, que passar demanant la contenció ja. El que estan fent en Baleares, en Itàlia, perquè la contenció, per lo menos, arrenquen l'arbre infectat, que per supost que nosaltres estem totalment d'acord en arrencar-lo, però l'altre no, l'arbre sa no ten per què arrencar-lo. Els afectats també denuncien la connivència dels sindicats agraris de la província de València i de Catalunya per a secundar l'erradicació com a mètode. Les plataformes alacantines lamenten el fet de que aquests ens sacrifiquen els ametllers alacantins per a que la xilella no arribi a les seues zones.